alguns músics de les comarques del sud que encara ens estan enviant salutacions i missatges a propòsit dels programes especials que hem realitzat des de la Universitat Miguel Hernández d'Elx. Ara que et tinc aquí, fes que pari el temps. Hola, bona vesprada a totes i tots. Soc Laura Díaz, soc de Monòver, de les Valls del Vinalopó d'Alacant. Potser us sembla familiar, ja que vaig estar amb vosaltres al programa Territori Sonor el passat mes d'agost. Puc dir que ara fa 10 anys que estic en actiu al món de la música. Faig cançons d'autora i també versions del panorama musical valencià. Com a objectiu tinc gravar el meu primer disc, que és un dels somnis que tinc en ment des que vaig fer sonar la meva primera guitarra. I bé, moltes gràcies per comptar amb mi una vegada més i vull felicitar-vos pel treball tan gran que feu aquest programa i sobretot tan essencial, no? Que és el de mostrar totes les vessants de la música valenciana, ja siguen coneguts o no. D'una forma ens doneu veu a tots aquells que van començar amb una guitarra i amb una veu a les xarxes socials. I bé, felicitar a la Ràdio d'Apunt i a tots els valencians i valencianes, ja que no només compliu anys vosaltres, sinó que tots complim anys, tots valencians i valencianes, ja que hem estat mogolló de temps silenciat i poder disfrutar d'una ràdio com la que ens mostreu dia a dia és tot un orgull i un plaer. I res, moltíssimes gràcies una vegada més per comptar amb mi i moltíssimes felicitats. Estel sobre la pell